I som novells no només en fer vídeos, sinó en tot això. De totes les CUPs que parlarem avui, som l'última CUP creada, i per això som novells. No fa ni un mes que com a CUP estem constituïts i ja s'hem llançat aquesta aventura. I ens hem llançat perquè som novells, però alhora tenim bastanta experiència. 8 anys a l'Ajuntament com a Gent de Poble. Gent de Poble va ser una plataforma creada a Montblanc que anà creant, podríem dir, saó durant aquests 8 anys. Anar agafant aquesta experiència, però ens hem fet grans. I la forma i ho vivim així des de Montblanc, la forma de fer-nos grans és fer una passa endavant i presentar-nos ja com a CUP, i constituir-nos com a CUP i fer feina ja com a CUP. Perdoneu, jo no, davant dels dos companys que han parlat, jo no tinc tant de rotllo, perquè ja ho he dit, som novell, fins i tot per xerrar, però m'agradaria que marxéssiu d'aquí amb una idea del que estem fent a Montblanc. Us deia, són 8 anys que han sigut durs, però hem pogut donar una veu diferent, i és el que volem fer durant aquests anys, seguint així. Hem estat a la posició 4 anys, una posició que va ser bastant dura, amb un regidor, una posició que anàvem fent cosetes, però vam ser ignorats. Però alhora, aquest fet de ser ignorats també ens vam convertir com en perillosos. Dèiem les coses pel seu nom. Quan en un ajuntament que sembla que gairebé tots, excepte Convergència, tots els partits que es presenten són d'esquerres, però que després eren capaços d'aprovar bestiades com podia ser l'ARE o l'autovia, hi havia una veu que recordava que aquestes coses no s'havien de fer. 4 anys fent feineta. Es van tornar a presentar. Aquella plataforma electoral, aquell grup d'amics o de gent que estava farta de només queixar-se en els bars i tenia ganes de fer feina des de l'Ajuntament, es va tornar a presentar. I van tornar a demostrar que eren capaços de tornar a sortir. Érem els joves del poble que, mira, simpàtics, es presenten. Ja no érem tan joves i a sobre ja no érem tan simpàtics, perquè li anàvem recordant a cada moment que no anaven les coses. I vam tornar a treure un regidor. I vam entrar a l'equip de govern, vam fer un pacte innocent, i a temps ens ha demostrat que ens vam equivocar. L'equivocació va ser creure'ns certes coses. Però vam estar 3 anys en l'equip de govern tastant una altra forma de poder anar fent coses amb una regidoria de Medi Ambient que Déu-n'hi-do les coses que vam aconseguir, i això que teníem molta gent d'esquenes, com va poder ser començar a parlar de recollida selectiva de veritat, començar a fer una ordenació de contenidors, perquè fer una idea, Montblanc hi havia una mà de contenidors escampats, la gent ja no sabia ni on llançar les coses. Van començar a recuperar la llera del riu, una cosa que sonava xido. Nosaltres vam començar a tirar endavant. Vam aconseguir, després de molts anys, tenir l'agenda 21 aprovada. I ara fa 4 dies vam aconseguir aprovar unes ordenances de l'arbrat. 8 anys hem trigat. I encara no ho han entès, però nosaltres ho hem aprovat. I després vam tancar aquest pacte i aquest darrer any hem tornat a estar a l'oposició. Una posició també difícil, perquè era oposició de l'equip de govern que feia 4 dies que hi érem. Però hem seguit treballant i hem seguit demostrant que som pocs, som novells, però podem fer feina. Com deia el capità Enciam, els petits canvis són poderosos i nosaltres a Montblanc ho hem anat demostrant. I ara tornem a estar aquí. Aquells joves que ja cada cop comencen a tenir més canes, ja ens hem fet grans, ens presentem com a CUP i volem seguir dient coses. Montblanc aquest any ens presenten 8 llistes, de les quals 6 teòricament són d'esquerres. Dic teòricament perquè d'esquerres només hi ha una. La resta ho porten al nom, però van fent coses.
parlen de potenciar el petit comerç, per exemple, i en portem 3 cadenes de supermercats grosses i les que vindran. Parlen que hi ha crisi, que anem a controlar els diners en qüestions socials i són capaços de gastar-se la friolera, ja no em sortirà la xifra pels nervis, però si no m'equivoco, 400.000 euros en gest artificial. I a sobre t'ho defensen com és un reforçament al medi natural i estalviar-se l'aigua. Però bueno, aquí estem. I aquí estem perquè volem ser i seguir sent una veu diferent, els de sempre, perquè sempre s'han presentat els mateixos i sempre han fet el mateix. Ha canviat el partit polític i el nom, però han fet exactament el mateix. Volem defensar el medi ambient davant de la gran especulació. Volem parlar de patrimoni, sí, però patrimoni és quelcom més que patrimoni històric. A Montblanc sembla que només es pot parlar de la muralla i de la pedra. I sí, és important. I per Montblanc, i orgullosos estem, és important la muralla. Comença a ser hora de parlar del patrimoni cultural, que l'estem oblidant. Comença a ser hora de parlar del patrimoni natural, que no és que l'estem oblidant, ni sabem el que és. Som el municipi que més hectàrees té a lo que hauria de ser el parc natural de les muntanyes de Prades i vivim d'esquenes. Hi ha gent que... poblacions que són de costa i viuen d'esquenes al mar, nosaltres vivim d'esquenes a la muntanya. I sí, també hem de dir, som l'única organització que es presenta que realment es creu la independència dels països catalans. Alguns el porten al seu nom, però la veritat, per ells, parlar d'independència és en un ple aprovar o dir que aproves un referèndum i ja està, no en fem res més i anem tirant. I com us he dit, som novells, estic molt nerviós, jo no he fet com els meus companys que aquí portaven 3-4 fulls preparats. Us prometo que la propera, davant d'aquests discursos, portaré alguna cosa millor. El vídeo, en lloc d'un quart de vídeo, portarem un sencer, que això també ho farem. I només queda dir-vos que visca la terra.